És una manera genial d'invertir el teu temps i millorar com a persona i sentir-te realitzat. El voluntariat és com un gran equip que pot arribar a moltes persones. Pienso que habría de haber más gent que sea voluntari. Doncs, encara que sigui contradictori, crec que el voluntariat hauria de ser obligatori. Tothom ho hauria de fer en algun moment de la seva vida. Que és un servei molt útil a la societat i molt ben pensat, inclús necessari. Penso que fer de voluntari és un gest molt altruista, ja que dediques part del teu temps lliure als altres. Le dan mucho a uno y uno puede dar de lo que uno tiene, ¿no? De lo que uno ha aprendido. Que són gent molt agraïda i gent molt simpàtica i molt agradable. És una acció que a part d'ajudar les persones, sobretot permet el que és la inclusió social de certs col·lectius. Fa falta molt voluntari per poder realitzar unes tasques importants en aquest món. Per nosaltres el voluntariat és tenir aquí famílies amb tot el que ens aporten en diferents àmbits, en sortides. Per nosaltres és de gran ajuda. Que s'ha d'agrair que hi hagi gent, homes i dones, que dediquen moltes hores del seu dia a dia i molt d'esforç en intentar fer el món una mica més just i més igualitari. Del voluntariat penso que és una molt bona oportunitat per donar molt més del que reps. És una experiència molt bona i que animo a tothom a fer-la. Jo crec que és molt important que la gent col·labori amb coses voluntàries per fer una millor societat. Encara que fem petites coses, si som molts, un món millor és possible. Penso que si tots els que tenim una mica de temps el dediquéssim a ajudar, cadascú, a qui consideri, a qui pugui, a qui vulgui, no? La vida seria millor. Recibo experiencia, sabiduría y ser una mejor persona. Representa tenir una gran riquesa a l'escola perquè ens aporten, ens ajuden amb moltes activitats, tant de lectures, amb grupets individuals o nen a nen. Nosaltres estem encantades de poder-les tenir aquí a l'escola. Aprendo mucho. Voy a aprender de algo que ya lo sé, pero uno aprende más, recibe más. Rebo ajuda personal i autoestímul per afrontar el dia a dia. Són molt amables amb mi i servicials en tot, molt assequibles. Normalment els voluntaris que venen són professors jubilats o professores, gairebé sempre, i el que rebem és poder continuar gaudint de la seva experiència de molts anys de docència. Personalment, crec que els donem l'oportunitat de mantenir-se actius i poder encara oferir tots aquells coneixements que han acumulat al llarg de la seva vida professional. Jo he rebut molt dels voluntaris perquè a mi m'han ajudat amb el tema de la quimio, quan m'he trobat malament, m'han ajudat a com actuar i sobretot després de la mort del pare dels meus fills em van ajudar molt amb els meus fills. Tu no saps ben bé què fer com a mare i llavors allà ells t'orienten, t'ajuden. Sempre tens una paraula amable quan truques i jo vaig rebre molt d'ells, perquè a més sempre estaven disposats a ajudar. Quan faig voluntariat dono temps, dono dedicació i el que no rebo són el somriure dels infants, la il·lusió de venir. Rebo més que el que dono. Rebo moltes coses, moltes. Rebo somriures. Molts somriures dels nens. I que dono temps, només temps. Del voluntariat rebo l'oportunitat de col·laborar, que ja és molt. Dono tot el que puc, tot el que sé i que rebo una satisfacció important. Dono principalment temps i sentir que tot el que faig té algun sentit. Rebo molt perquè, vull dir, és més el que rebo que el que dono. Jo intento donar, evidentment, ajuda, donar suport a aquestes persones, fer acompanyament, tot el que tu dones també ho reps de manera gratificant. Doncs jo, a cap i a la fi, l'únic que dono és el meu temps. En contrapartida rebo moltes emocions.
Durant el confinament vam fer videollamades, imagina't, de gent que jo no coneixia, i els hi contestava dubtes que tenien de la radioteràpia, de la quimio. Al final, la meva experiència és la meva, vull dir, no vol dir que a elles els hi vagi igual ni els hi passi el mateix, però sí que les tranquil·litza. A mi em dóna això, m'omple molt, i més que res perquè veig que ell també s'omple i aquestes hores o moments que estic amb ell està feliç i està content. Doncs mira, els voluntaris el que donem és temps i què rebem? Doncs sobretot esperança. Jo penso que és que un món millor encara és possible. Faig voluntari perquè me dona una alegria, me sento més realitzat en la meva persona. Per poder tornar una miqueta a l'entitat que a mi em va educar en el lleure quan jo era petit. Perquè tinc temps, disposo de temps, i crec que és molt important que la gent faci voluntariat. Faig de voluntari perquè és una tasca que m'interessa molt, m'agrada molt, i és per ajudar la gent. I vaig veure un anunci, no sé, per Facebook o en algun lloc, i vaig enviar un email i a partir d'aleshores em van fer una entrevista i ara fa justament un any que estic aquí a voluntari. I em sembla que és una bona manera de repartir el teu temps amb altres persones que ho puguin necessitar. Per satisfacció personal, em sento molt bé. Perquè em sento plena, sento que estic tornant als infants, a les noves generacions, tot el que d'alguna manera a mi em van donar quan també hi assistia al CAU com a infant. Doncs mira, quan em vaig jubilar vaig pensar que podia donar un cop de mà als meus companys i companyes. Faig de voluntari perquè sempre he pensat que som molts privilegiats els que no tenim problemes i que tenim tots els recursos per afrontar el dia a dia. I crec que tenim l'obligació d'ajudar els que estan a l'altra banda. Fa molts anys he hagut de fer d'usuària i rebre l'ajuda en un moment tan dur com els que es viu en Covellers, a nivell personal i a nivell familiar, et fa entendre que quan tu ho has passat has d'ajudar. Tinc 48 anys i estic a l'equador de la meva vida i vaig reflexionar que necessitava fer alguna cosa per a algú altre. Fer el voluntariat m'omple molt perquè sé que després de tota una setmana treballant, estudiant, arriba el cap de setmana i puc d'alguna manera no desconnectar, però sinó tornar a reconnectar amb mi mateixa i tenir com aquell espai per mi i també per donar als altres. La veritat és que em sento molt bé i penso que estic molt implicada amb les tasques que faig i que aquestes tasques veig que ajuda a les persones amb qui tinc tracte. Bàsicament el meu adjectiu seria feliç. Me sento bé, me sento que estic fent una cosa important i me dona molta satisfacció. Bé, molt bé. Doncs molt còmode, molt a gust. Doncs molt bé, molt bé. Em sento útil. Em sento molt bé. Estic molt en contacte amb la gent, aprenc molt d'ells i ells aprenen de mi. La paraula és molt senzilla, em sento bé, i això és perquè em crea benestar. Sento que faig un treball social, que faig un treball per la comunitat i això per mi és molt important. Em sento molt bé. A vegades, en situacions complicades, un es queda una mica afectat, perquè és evident, no? Es viuen coses dures, però jo crec que és una gratificació personal molt gran. Doncs em sento ple, em sento realitzat. És realment una sensació genial el fet de veure que tota la feina que fas realment pot ajudar algú i que hi ha gent que la gaudeix i que s'ho passa molt bé amb totes les activitats. Súper bien porque es un lugar amplio, cómodo, no es que está todo ajustado, es con mucha luz, es súper cálido y con las personas que hay ahí, ¿no? Molt valorada i ajudada. Així també milloro l'autoestima i la depressió. Tota l'escola és l'espai del voluntariat, tant a passadís, a aules, a l'hort, fins i tot. Tenim un hort que ara comença. Em sento molt bé, molt bé. Nosaltres ara estem anant allà, per exemple, els dimecres
I sempre acabes parlant, i sempre acabes algú que li toca viure alguna cosa i tu ja ho has viscut, o l'altre, i llavors es crea com un vincle molt especial, vull dir, allà ens sentim molt a gust. Doncs aquí al centre ens agrada molt rebre voluntaris. Primer perquè normalment són professors que ja hi han treballat i per tant ens ve molt de gust tenir-los encara aquí. Els nostres usuaris de la nostra tasca estan molt lluny. Jo vaig tenir l'oportunitat d'estar a Bolívia i allà sobretot el que se senten, la vivència que vaig viure d'ells és que se senten escoltats, que ens expliquen els seus problemes i que veuen que nosaltres els compartim, aquests problemes, i que els hi podem donar, encara que sigui poc, un brot d'il·lusió, un brot d'esperança. Me sent gran, me sent querida, me sent apreciada, és algo molt maco, molt bonic.